tot aquest carnaval? Tant! Avui porto la blanca supergratuats, que tu tens un espectacle. I on està el meu sopar? Jo no vaig a sopar al Galatois. Que ja tinc un plat fet de la Navidad. Ah, fantàstic. Sí, em vull fer una planja a sopar perquè no sé com s'ho prendria fins que hàgiu acabat la partida. I després anem a prendre una cosa al club d'aquí al barri, o sigui que m'hauria de deixar diners. Ai, i on està ella ara? Està prenent un bany d'aigua calenta per calmar-se els nervis. Està molt alterada. Per què? Ha tingut una època molt dura. Ah, sí? Hem perdut bé el ref. La finca aquella? Sí. Com és? Va haver de ser sacrificada, per així dir-ho. Quan surti, procura dir-li alguna cosa agradable sobre el seu aspecte, sí? I no li digui res de la criatura, jo encara no li dic res, vull esperar que estigui més calmada. Ja. I fes un esforç per entendre l'Estoli, saps? No es pensava que visquéssim en aquell lloc tan petit. Jo li havia pintat les coses més maques a les cartes que ell escrivia. Ja. I digue-li que el seu vestit és molt bonic i que està guapíssima. Aquestes coses són molt importants per la Blanche. És la seva debilitat. Ja. Entesos. I ara tornem un moment a allò que em deies. A la finca. Sí. Què ha passat? Informa'm una mica més sobre el tema. Val més que no en parlem gaire mentre no s'hagi calmat, no? Ja. O sigui que no es pot atabalar la teva germaneta amb temes comercials, vaja. Ja vas veure com estava ahir al vespre? Sí, ho vaig veure. I ara, dona'm un cop d'ull als papers. Quins papers? Ah, que no t'ha ensenyat cap paper, cap escriptura de compra-venta ni res. No, em sembla que no se la va vendre. Doncs què? L'ha regalat? La va donar a beneficència? Tant me fot si me sent! Deixa'm veure els papers. Què m'expliques dels papers? No hi ha cap paper, no n'hi ha cap! Has sentit mai a parlar del Codi Napoleònic? No, Stanley. No he sentit parlar mai del Codi Napoleònic. I encara que n'hagués sentit parlar... T'il·lustraré una mica sobre la qüestió, nena. A l'estat de Louisiana tenim el que s'anomena Codi Napoleònic, sota el qual dicta que tot el que és de la dona també és de l'home i viceversa. Si jo tinc una propietat... M'estàs fent rodar el cap. Perfecte. Doncs així ja m'espero a que la senyora s'acabi de netejar per després preguntar-li si el coneix ell, el Codi Napoleònic. Em sembla molt que t'han estafat. I quan a tu t'estafen sota el Codi Napoleònic, nena, a mi també m'estafen. I a mi no m'agrada que m'estafin. Tindràs temps de sobres de preguntar-li el que vulguis. Però si ho fas ara es tornarà a posar molt nerviosa. No entenc què va passar amb el ref. Però el que sí és que estàs fent el ridícul, insinuant que la meva germana o qualsevol altra persona de la meva família hagi pogut estafar ningú. Doncs si ha venut la finca, on són els calés? Que no l'ha venuda, l'ha perduda! Perduda! Tira. I això? Obre els ulls d'una vegada, nena. Et penses que us ha comprat amb el sou de mestre, tot això? Què són totes aquestes pells i aquestes plomes que ha portat aquí per fotre el llou? Què és això? Un vestit d'hormacís? I això? Pells de guineu genuïna d'un mig quilòmetre de llarg. On són les teves pells de guineu, Estela? On són? Això són pells d'estiu i no costen pas cap fortuna. I a més, ja fa molts anys que les té. Molt bé, conec un que tracta amb aquest gènere. El faré bé venir aquí per valorar tot això. M'hi jugo el que vulguis, que hi ha milers i milers de dòlars invertits en tot això. Siguis idiota, Stanley. Això? Què és això? El cofre d'un tresor? Ostres, a veure! Perles! Collarets de perles! Aquesta sí que la teva germana Estela? Fa submarinisme? A veure... Diamants! Mira, braçalets d'hormacís. On són els teus braçalets d'hormacís, Estela? I aquests diamants, la corona d'un emperadriu!
Això és una corona de brillants falsos que es va posar per anar a un ball de disfresses. Brillants falsos? Sí, són curts de vot, Toni. No fotis. En conec un que també treballa a una joieria. El faré venir aquí per valorar això, també. Aquí la tens. La teva plantació. O el que en quedava d'ella. No pot ser tan estúpid i tan desagradable. I tanca aquest bagul abans que la Blanche surti del ball. Els Kowalski i els Dubau veuen les coses de diferent manera. I tant, Sòrnia. Me'n vaig fora. I tu fes el favor de sortir també, mentre la Blanche es vesteix. I tu a mi des de quan em dones ordres? Estela! Estela! Estela!